senyor Salvador és un home que es forma de jove, comença a Esquerra Catalana, que després va evolucionar lògicament cap a l'Esquerra Republicana. Això és el republicanisme, que és una de les peces, de les bases essencials de la seva personalitat. Després hi ha l'ateneïsme, ell havia anat de petit a l'escola del senyor Francisco, però després va ser alumne de les escoles de l'Ateneu, i aquí comença naturalment la vinculació estretíssima a l'Ateneu. I després la tercera faceta, la del cooperativisme, que jo crec que en bona part s'accentua en la seva personalitat i en la seva trajectòria perquè li van tancar les portes de l'ateneïsme. El meu pare estimava molt Catalunya, la seva ciutat. Es va formar un camí que va ser molt llarg i aquest camí sempre el va seguir en línia recta. Ell havia estat membre del Centre Republicà. Hi havia balls, hi havia concerts, es feien debats. Per tant, el Centre Republicà representava una entitat més igualadina. Esperem que tots sabreu fer-vos dignes de la llibertat que ens hem donat i de la justícia, que amb l'ajut de tots anem a establir. La República va ser sobretot una gran esperança per als sectors populars i per l'esquerra catalana, etc. I ell és evident que això el va marcar per tota la vida. Hi ha moltes activitats, cursos de teixir, els donava cultura, els donava poesia, els donava teatre, els obrers en aquells moments la seva formació intel·lectual era pràcticament nul·la si no eren dintre d'una entitat com l'Ateneu Igualadí. Era un home que no podia ser discutit com a home d'esquerra i com a republicà. Per tant, els sectors que tenien el predomini a la ciutat durant la guerra, bàsicament la CNT-FAI, van anar sempre molt en compte amb ell perquè era una persona que no era sospitosa de res, però en canvi, com que tenia també aquest tarannà conciliador, aquesta voluntat d'entesa, de salvar les coses, la sensibilitat pel món de la cultura, això li va donar un marge de maniobra, això de salvament d'arxius i de salvament de simbologia i d'imatgeria religiosa en el conjunt de la comarca. Coneix l'episodi de la batalla de l'Ebre, el detenen, els envien a un camp de concentració, més espantós de tots, que és el de Miranda de l'Ebro, i no va aconseguir tornar fins al juny del 39. És l'episodi de tants i tants soldats republicans amb la pugna per als famosos avals per aconseguir que algú altre et doni un tipus de reconeixement que et permeti tornar a la ciutat. Ell sempre, això sí, salvat per la seguretat que tothom tenia, fins i tot els que haurien hagut de ser els seus enemics principals, d'aquell un home que no tenia cap mena de cap taca de sang ni cap fet de violència i no se li podia imputar cap mena de delicte durant la guerra. Després de la guerra, quan l'Ateneu va ser centre nacional, ell mai va posar els peus, mai. L'Ateneu, quan va ser incautat, va deixar d'existir com a Ateneu. El no poder fer coses a l'Ateneu perquè la casa estava convertida en centre nacional és quan aleshores ell deriva la seva trajectòria bàsicament cap a la cooperativa. Va convertir-se en un lloc possible i aleshores allà comença tota l'activitat del senyor Salvador, bàsicament la feina de cada dia. El senyor Salvador, a la cooperativa, jo el recordo essencialment com la peça que garantia la continuïtat de la lògica de les coses, del funcionament de la botiga. Vam començar arreglant el bar cafè al carrer Sant Magí als anys 40, després va venir pròpiament la botiga de consum. Quan era molt petita recordo que quan plegava de l'adoberia feia arreglos de sabates, feia de sabater, perquè a aquell temps els salaris eren molt baixets i aleshores per ajudar l'economia de casa es va posar a fer de sabater, sense deixar d'anar a la cooperativa La Victòria i després de llegir i escriure. Jo crec que l'aportació important del senyor Salvador és que fa d'una cosa que és estrictament cooperativista, la sap reconvertir d'alguna manera en un gran aixopluc, en un gran paraigua per l'activitat cívica i cultural. Començam a trobar l'arxiu i a partir d'aquí és quan comences a veure que hi havia altres grups de teatre com em sembla que era l'Anel Montserrat, o una agrupació Sallaire, comences a veure les fotografies, comences a adonar-te que realment aquí hi ha hagut molta vida. I de fet aquest espai, la gent de la professió, la gent de teatre, quan hi entrem, sobretot el que és el teatre, doncs veiem que sí, que té una energia ja, perquè aquí hi ha hagut molta emoció, moltes emocions han passat per aquí, això es nota. Jo en vaig viure dues directament. Una va ser la creació a Igualada de la Delegació de l'Òmnium Cultural, que va néixer i es va allotjar i es va reunir a la cooperativa. Una vegada més el senyor Salvador
va posar l'aixopluc perquè una entitat catalanista pogués començar a funcionar. I després alguna de clandestina, com va ser l'Assemblea Democràtica d'Igualada, i el senyor Salvador sabia perfectament què hi anàvem a fer i ens ho deixava fer, diguem, no? Tothom corria els seus riscos. Si s'hagués sabut, el senyor Salvador li hauria tocat el rebre. És evident que, per tant, va ser un home que es va atrevir i que se la va jugar, diguem. Fins a 50.000 entitats es van anar aixoplugant per l'actitud personal del senyor Salvador, que va fer de la cooperativa una cosa molt més gran del que hauria estat si hagués estat estrictament una botiga de consum. Aquesta feina la va fer perquè era la que la justificava principalment, però al mateix temps va permetre protegir entitats, ni polítiques moltes vegades, ni res, però culturals sí. Jo recordo que a vegades al vespre arribava tard a casa i ell li deia, és que estava a la cooperativa, que em tenien de portar uns llibres, i la mare deia, va, doncs sopa, i que després ens anem a dormir, que demà hem d'anar a treballar, i així. El pilar i l'ajuda que va tenir va ser de la mare, s'estimaven molt, Era molt liberal, molt liberal. I la mare, que era catòlica, deixava fer tot. Perquè si volia anar a missa, volia anar a combregar, volia anar a confessar, no li deia res. Quan ell és aquí, el Lluís Maria Xirinacs també s'incardina amb el tema del cooperativisme i té col·laboració perquè, a més, ell es guanya la vida durant una època. El Lluís Maria Xirinacs, tothom els que el vam conèixer ens en recordem que ens venia xocolata i magdalenes i ous i tot això. La imatge del Salvador Riba sempre el tinc ubicada a la biblioteca. Va estar durant 25 anys president d'aquí, 30 a la que és la biblioteca. Durant molts anys, en la postguerra, a Igualada, solament funcionaven dues biblioteques públiques, la de la Caixa i la de la cooperativa, que era circular, i sense cap subvenció ni ajut exterior. Va arribar pel seu propi esforç a posseir 8.000 llibres. Cridava una mica l'atenció, amb un fons relativament petit, la qualitat del fons, que va destinar molta atenció a les ciències socials, molta atenció a la història, amb alguns títols que potser no era tan fàcil de trobar a la biblioteca gran de la ciutat, que era la de la Caixa. On hi havia fons que eren perseguits fins i tot per l'època, per la dictadura, i ell aquí doncs, treia la cara, donava la cara per tot el fons, que era molt avançat ideològicament. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! En aquells moments doncs, estava més o menys significat ja. Em van parlar una mica d'història d'Esquerra Republicana, del centre republicà sobretot, i em van parlar d'ètica, es parlava d'ètica, i ens explicava el que era ser republicà. I això també em va decidir. El que passa que els primers anys va ser durs, perquè, clar, eren gent molt gran, i jo, el jove, l'únic jove que hi havia. Es vincula amb el catalanisme polític, sense cap mena de dubte, es vincula amb el cooperativisme, tot té una coherència i una lògica, és ajudar els sectors populars del país. El partit ha tornat a ressorgir gràcies a ell i homes com ell. Si aquest lligam d'aquella generació amb la meva no hi hagués existit, avui en dia això no seria molt diferent. Ell va posar la llavor i al posar la llavor doncs amb allò va créixer. Es reuniran els socis de l'Ateneu en Assemblea General avui per tal que la directiva doni compte, mitjançant una memòria. D'alguna manera retrobava l'ideal perdut. És a dir, ell va abocar tota la seva vida a la cooperativa en part perquè li van privar la seva voluntat ateneïsta. Era lògic que s'hi tornés a posar i de fet va ser president de l'Ateneu. El context era recuperar una entitat democràtica que havia sigut usurpada pel franquisme, que s'havia de trobar una manera de que els antics ateneistes poguessin entrar amb tots els honors dins l'Ateneu. Quan vaig entrar, que ell el primer que em diu, quan me'l van presentar, em diu: noia, has entrat a formar part d'una entitat que té molta història i que està plena d'històries de gent valenta. Quan arribava a l'Ateneu, ell sempre deia, ja sóc a casa. Era la seva gran passió, l'Ateneu, tota la vida jo havia sentit a l'Ateneu i l'Ateneu. Aquí es respirava llibertat i la gent venia i podies parlar, podies discutir. Ell va vetllar perquè l'esperit ateneístic no es perdés. I esclar, aquest esperit de les llibertats, de l'educació, gent crítica, ensenyar-los a dialogar, que tots podem dialogar, que tu i jo ens podem entendre. La fe eterna, diguem, dels sectors d'esquerra o de progrés, en el sentit que la cultura i la formació alliberarà la gent.
també havia llegit molt i que es havia format ell sol una cultura de llegir tant. Ell no anava mai enlloc sense un llibre, mai. Sempre tenia de prendre els seus llibres. I el llegat és aquest. I després tots els llibres que ha fet. Aleshores el que fa és ressuscitar papers. Per exemple, el volum principal bàsicament són les transcripcions de les actes dels llibres de l'Ateneu. Però és que això és fonamental, perquè allà hi ha la vida de l'entitat, no? La veneració històrica de tots els ateneistes pel pare Mariano, per exemple, és una altra de les seves contribucions. Ell es queda, diguem-ne, defensant la biblioteca quan ja la casa ja no té cap raó de ser ni pot tirar endavant econòmicament, i nosaltres ja formem part de les entitats que ell ha anat acollint. Nosaltres som una gent que fem teatre, carrer i tal, i busquem un lloc. Doncs endavant. Nosaltres som un grup sardanista que venim de l'Ateneu, però ara allà no hi ha lloc i... Escolta, ell endavant. Fins i tot hi havia moments que dues entitats igual es trobaven en un mateix lloc, a la mateixa hora, perquè ell havia dit que sí. Però això... un li pot semblar desorganització, l'altre pot semblar, home, que això no pot funcionar, però és que això és la manera de... Enteneu-vos, no? O hi treballeu junts. El tarannà personal l'ajudava moltíssim. I estava molt atent, em penso, a més, a la gent jove i a les inquietuds de la gent, i per tant t'hi trobava sempre molt ben acollit. Que ens barrejàvem gent molt diversa i molt diferent, no? Gent que anàvem en xanques i trèiem uns capgrossos al carrer amb una gralla, i la gent de la llàntia, doncs, que eren cors de claver. Per tant, jo crec que tota aquesta amalgama era el que tenia també una màgia, un encant, no?, d'aquesta casa. A la una! A la una! A les dues! A les dues! I a les tres! Inaugurem un nou espai d'encontre per tots aquells igualadins i noiencs que estimem la cultura i les arts. Això, però, no és més que un punt i seguit amb l'objectiu que es va marcar l'any 88 de recuperar definitivament tota la seu de la llavors dita Unió Cooperativa, la cooperativa. Aquesta antiga cooperativa aviat complirà 100 anys. De la seva fundació, que molts anys més pugui continuar fent un bon servei associatiu i cultural a la nostra ciutat, ja que els pobles es distingeixen pel seu civisme. El meu pare escrivia amb una màquina d'aquestes d'escriure molt antiga, molt velleta com ell. El tic-tac d'aquesta màquina d'escriure sembla que encara ho senti al meu cervell, perquè tot el dia tic-tac, tic-tac, tic-tac sentia. Només arribant a casa jo ja obria la porta i ja sentia el tic-tac. Jo li he posat un nom amb ell, el guardià de l'Ateneu, perquè per mi era el guardià. Però ell sempre hi era, sempre, sempre. Ell seia aquí, això és la sala de socis, la que més tard se li va posar el seu nom, perquè encara ara les juntes, quan hi ha alguna cosa, el senyor Riba, què en dia, què n'hauria opinat? És un personatge recuperat, tot i que s'ha escrit, però jo crec que encara s'hauria d'escriure molt més d'ell, una persona militant, una persona d'esquerres, una persona, la paraula també, bonomia. Justament, avui dia s'ha de reivindicar les bones persones, no? I ell ho era molt. Jo, el Salvador tenia una cosa que jo sempre li vaig agrair. Mirava més el futur que el passat. Era una persona valenta i sossegada al mateix temps. Jo el vinculo molt al to de la moderació. Ell era com una persona que imposava, diguem, una lògica de pau en un moment polític molt convuls. Tenia ganes de donar suport a la gent jove, a la cultura, sense marcar unes directrius. Ha deixat ha traspuat una manera de fer, no? Ell feia, ja et dic, com una formigueta. És que no feia ciroll. I era menudet, primet, i semblava que era poca cosa, però no, tenia una gran personalitat. Són aquesta generació pont que ens passen des del temps de la República al temps de la democràcia. Entremig hi ha un forat enorme que havíem de salvar, i el senyor Salvador és una peça essencial a Igualada en aquest sentit. Entre els sorolls dels cotxes del carrer i de la gent que atrafegada passa, he vist molt clar que són molts els que lluiten i que com tu calladament treballen. T'he conegut sempre igual com ara, els cabells blancs, la bondat a la cara, els llavis fins dibuixant un somriure d'amic, company, conscient del perill. Sense parlar m'has dit, tot va creixent,
lluita d'avui pel demà viu i lliure que es va forjant aquests dies terribles, temps aquests temps de tantes ignoràncies. No m'he girat mentre serem creuades, he sentit fort un gran orgull, molt d'home, no et trobes sol, company, no em trobes sol. I en som molts més dels que ells volen i diuen. Aquest meu cant és teu, l'he volgut nostre, aquest meu cant és teu, l'he volgut nostre. Alerta dius, jo sé que si caiguesses, tants anys, molts anys, massa anys et demanava. T'he conegut sempre igual com ara.